Doncs en els propers minuts parlarem de Material sensible, un documental que es pot veure a la plataforma Filmin, que narra des del respecte i l'esperit de superació que un grup d'individus que han patit abusos en la infància descobreix el poder transformador de la fotografia. Ens acompanyen per poder parlar d'aquesta qüestió la Núria Grau, psicòloga del Servei d'Atenció Terapèutica de la Fundació Vicki Bernadet, que ha col·laborat en aquest documental. Bona tarda. Hola, bona tarda. La Liz Monteil, responsable de l'àrea d'educació de la Fundació Fotogràfic Social Vision. Bona tarda també. I l'Ester González, una de les protagonistes d'aquest documental. Molt bona tarda. Bona tarda. Veiem unes imatges per fer-nos una idea d'aquest documental i de seguida el comentem. Tener una cámara de foto en la mano me empodera. La fotografía es una manera de hablar y de abrir caminos para verbalizar. La fotografía es como la conexión entre lo que siento, lo que pienso y lo que quiero decir. Es el arma, ¿no?, con la que decirlo. Cuando me atreví a contar lo que me había ocurrido por primera vez, me pensaba que ya estaba todo hecho y realmente ahí es cuando empieza todo, cuando empieza lo duro y cuando una vez que ya lo has sacado, ya no te lo puedes volver a guardar. Alice, Núria, d'on surt aquesta idea, d'on surt aquesta iniciativa? Pues mira, surt l'any 2017, després de 18 anys donant les càmeres a persones de tot tipus, des de la Fundació Fotogràfic Social Vision, que fem aquests projectes de fotografia participativa i acompanyem persones perquè puguin explicar la seva història. I el 2017 és quan ens vam sentir preparades per poder fer el pas d'oferir aquesta metodologia a persones que havien patit abusos sexuals infantils a la infància, que era una cosa que teníem moltes ganes de fer, però també que ens donava molt respecte. I és quan, de la mà de la Fundació Vicki Bernadet, vam començar a plantejar un primer taller, i que va ser una primera experiència durant 6 mesos, a seleccionar un grup de persones que ja havien fet teràpia individual i estaven en procés de teràpia per poder proposar-los fer aquest procés creatiu participatiu grupal. Ho deia, fer amb molt respecte. És una qüestió que és molt sensible i que també s'havia de tocar des d'aquest punt de vista, des de la sensibilitat. Exacte. Sí, ha sigut... Està sent un projecte, perquè ara s'està fent la 4ª edició, que sempre ha sigut la premissa, molt respecte i, sobretot, respectar l'opinió de totes les persones que hi participen en tot moment, del moment del procés. Perquè, clar, és un procés, ja en parlarem, on expliquen coses molt íntimes, molt personals, i després aquí hi ha una exposició i, per tant, en qualsevol moment poden dir que no volen seguir o que volen fer-ho d'una altra manera, i sempre escoltant molt i respectant els processos de cadascú. Esther, no sé com vas rebre la proposta, què et va semblar, si mai havies tingut abans la necessitat d'explicar la teva història o va ser a partir d'aquí que vas creure que ja estaves preparada per fer-ho? Yo rompí el silencio con 36 años, tengo 42, y empecé en Vicki Bernadet una terapia individual, una grupal, y estando aquí es cuando me lo ofrecieron y me parecía chula la idea de, mediante la foto, intentar conectar con ese tipo de emociones. Entonces, de entrada no pensaba que iba a ser tan intenso ni que a lo mejor se iba a conectar tanto, pero al final es muy potente el taller. Havies agafat mai abans una càmera de fotografiar, un mòbil per fer imatges sobre qüestions que... Lo intentaba, modo básico, pero no, de este modo no. Clar, entenc que no tothom tenia coneixements de fotografia, no? Clar, quan comencen a aparèixer les primeres imatges, no? I comenceu a aprofundir amb el que vol dir cada d'aquestes imatges, com us quedeu, no? Quines són les primeres sensacions? Bueno, és que és tot un procés, no? I és molt gradual, o sigui, comencem jugant molt a mirar.
a mirar, i fins i tot sense càmera, no? A entendre que mirar és enquadrar, és delimitar, no? És posar un marc a la teva realitat, no? I després sí, comencem a fer jocs i porten imatges i de cada imatges ens les anem comentant i anem descobrint, no? Com molt a poc el poder que té la imatge per expressar i per transmetre coses que moltes vegades no som conscients, no? I llavors és moltes vegades a través de jocs de projeccions, no? De què veus tu en aquesta imatge, no? I potser el que l'ha fet no s'ha adonat que estava parlant d'això, però l'altre ho veu, no? I llavors va sortint així com a poc i es va desplegant, no? Per cadascú la història que està explicant. Núria. Sí, bueno, moltes vegades recollint el que diuen, no? Les persones que han participat, de que la fotografia els ha permès connectar amb sentiments o explicar coses que amb la paraula no podien. I inclús això que deia l'Alice, no? De que el grup també com retorna el que aquella persona potser ha volgut fotografiar i ha volgut transmetre, i el grup, a més, hi afegeix més coses, no? O pot dir, doncs també pot ser això, pot ser un sentiment més de ràbia, de culpa, de dolor, i a través de fotografies que moltes vegades no són fotografies personals, sinó són més de paisatges o de moments. I elles també tenen una molt bona proposta, que és que van proposant exercicis perquè vagin elles entrant a poc a tot aquest món de fotografia. I arriba un moment que ja forma part com d'un llenguatge més, que poden comunicar-se. I és molt interessant veure el procés que fan. I sí que hi ha persones que potser saben més de fotografia, però tot i així és com una altra mirada, des d'un altre lloc. Com ho has viscut tu? Fue una montaña rusa de emociones que te ibas metiendo poquito a poco. Al principio parece que estás jugando con las imágenes y no eres consciente de que estás transmitiendo cosas. Entonces, poco a poco vas contando tu historia desde ese lugar y es una conexión. Yo lo viví, yo estaba disociada, entonces me ayudó a conectar más con mi cuerpo y a conectar más con esas emociones. T'has sorprès de tu mateixa en algun moment? Sí. Del que és capaç la ment respecte al que has viscut i com ho estàs vivint ara? Sí, sí, sí. O sea, yo vivía encerrada en mí totalmente, no hablaba en público y, bueno, al final yo me veía incapaz de hablar en la exposición en público y lo hice. O sea, al final me empoderó porque vas sanando a medida que vas hablando de ello. Y el gran cambio para mí es poder hablar de ello, estar aquí, por ejemplo. I si ara això haguessis de fer un balanç de tot el que ha estat aquest procés i com et sents avui, a dia d'avui, ho repetiries? Sí. Sense cap dubte. Sense cap dubte. O sea, es que ha sido un cambio muy importante en mi vida. O sea, me permito ahora hacer cosas que antes el miedo no me permitía y a través de la terapia, del taller, és un canvi abismal. Molta gent entenc que vivint aquesta qüestió des de l'escepticisme, que què pot fer-me a mi veure unes fotografies, haurà dit que no vol participar d'això. Pues que prueben. Sí, bueno, a veure, nosaltres des de la Fundació fem una mica la selecció de les persones que pensem que sí, que podrien participar, o bé perquè són persones que ja són com molt creatives, que han passat per un procés individual, han passat per un procés grupal també, i aleshores són els propis terapeutes de cada persona que els hi proposen participar en el projecte. I clar, aquí d'entrada els sorprèn, diuen, en fotografies no veuen una mica la relació, i a poc és anar-los explicant que és una forma diferent d'explicar algo que porten a dintre des de fa molt temps i que han mantingut en silenci i que és un secret i que fa mal i que a vegades costa compartir amb les persones més properes. I aleshores la fotografia permet tenir aquest diàleg amb els companys, amb la família, amb els amics, que potser, si no, és un tema que costa molt que surti en el dia a dia. Tampoc és perquè s'hagi de parlar cada dia, però sí que és una dificultat que veiem que hi ha a les cases de poder parlar dels abusos, i més si són
dins de la família. El problema és aquest, no? Que molts cops aquestes situacions es viuen dintre de l'àmbit familiar i això fa que sigui molt més difícil d'exterioritzar-ho i ja no parlem de denunciar-ho, no? Sí. Bueno, es parla de... Bueno, les estadístiques es coneixen, no? Es parla més d'un 20% d'infants que passen per situacions d'abús sexual. De fet, ho tenia aquí, no? Un de cada 5 nens i nenes pateixen un abús sexual abans dels 17 anys. Sí. Són dades que penses que no poden ser certes, que algú s'ha equivocat quan ha fet els comptes, no? Perquè és una barbaritat. És molt. És així, realment? És així, segons els estudis, és així. El que sí que jo penso que inclús, no ho sé, però possiblement serà encara més i tot. Perquè són les que es compten. Això és el que es compta, no? El que a través de denúncies, moltes coses, molts no es denuncien. Y muchos no hablan, o sea que será de los que han hablado, pero hay muchísima gente callada, o sea que... Quines són les conseqüències psicològiques, l'Ester ens ho podrà dir, però tu també, des del punt de vista mèdic, d'una persona que ha patit un abús quan era menor? Bueno, en mi caso, que en el taller de fotos al final me quise enfocar ahí, que era lo que más se me representaba, era la disociación. Son muchísimas secuelas que te podrán explicar, pero yo me centré en esta porque quizás es la que más se representaba y es, pues eso, es salirte de tu cuerpo y vivir como si tu cuerpo no existiese, pues para sobrevivir, ¿no? Para luego, cuando el cerebro está más preparado, ir aceptándolo e integrándolo. Pero son muchísimas, te podré explicar, son muchísimas. Sí. Clar, això dependrà molt de cada persona, però evidentment afecta a totes les esferes, sobretot les esferes de la relació, al nivell de confiança, perquè l'abús sexual és un abús de poder i és un abús de confiança, a part, evidentment, d'un abús a la intimitat, i, per tant, pot portar conseqüències tant en relacions d'amistat, de parella, amb una feina, també, autoestima, inseguretats, pors, a nivell de comunicació, també... I clar, treballem moltíssimes coses i sobretot el tema de les relacions familiars també molt, perquè clar, el guardar aquest secret després com afecta amb les relacions familiars, no? Per exemple, ara que s'acosten les festes de Nadal, no? Doncs aquí tenim... És un moment que sabem que es mouen moltes coses, perquè clar, aquí també és qui va a la festa, qui no hi va, si aquesta persona hi va, jo no hi vaig, les famílies es divideixen, sempre i quan s'hagi explicat, perquè hi ha persones que potser durant molt temps, com per exemple l'Ester, no? Que ha estat un temps sense poder-ho explicar, doncs clar, tampoc les famílies no entenen molts comportaments, no entenen perquè aquella persona no va als llocs. Ester, per acabar, quan ho has explicat, el dia que et vas decidir a fer-ho, com et vas sentir? Se lo expliqué a mi amiga de muchos años, que bueno, ella veía mis crisis existenciales, no acababa de entender qué me pasaba y el día que me atreví a contárselo me sentí súper apoyada por ella, fue la que me acompañó a buscar ayuda y me sentí escuchada en ese momento. Suposo que et vas treure també com aquest pes de sobre, no? Sí. Tot i que després hi haurà moltes altres fases, però vaja. Ester, Alice, Núria, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres i tant de bo hi hagi moltíssimes més iniciatives, en aquest cas en forma de documental, però que al darrere hi ha tot un treball que ha ajudat a moltíssima gent com l'Ester. Un plaer, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.